Vagi amb molt de compte, senyoria. No es deixi enganyar pel seu aspecte inofensiu. És un presoner molt perillós. És llest i segur que intenta enganyar-la. Mantingui la distància de seguretat. No li expliqui res de la seva vida privada. I, sobretot, no s'acosti al vidre. Que després em passo tota la tarda netejant les ditades. Hola, jutgessa. Segur que fa servir desodorant Fraf. Molt llest, senyor Millet, però no deixaré que em manipuli. Respongui, com va aconseguir que requalifiquessin la finca per posar-hi un hotel? Directe al gra. Això vol dir que vostè és una persona molt ambiciosa. Segur que quan jugava al Monopoli sempre comprava el Passeig de Gràcia. M'equivoco? No desviï l'atenció. Qui estava al corrent d'aquesta operació? Tranquil·la. Li explicaré tot al seu moment, però quid pro quo, jutgessa, quid pro quo. Quid pro què? Ni punyetera idea, ho deien en una pel·lícula. Expliqui'm alguna cosa de vostè. Jo he vingut a fer preguntes. Si m'explica coses de vostè, jo li començaré a donar noms. On passava les vacances? Vingui, expliqui'm alguna cosa. Al poble dels meus avis. I tenien un terreny i passàvem els estius. Recordo que al costat hi havia una granja. I encara sento el so dels xais com ploraven quan els degullaven. Deixis de ximpleries. Si tenien bestiar vol dir que hi havia terreny de pastura. Segur que es pot requalificar. Està en venda? Passi'm el mòbil de l'alcalde. Què? Com ha anat? Molt bé. La veritat és que hem exagerat amb el senyor Millet. Li concedirem el règim obert. Ha, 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 ha